La Lluna gira sobre si mateixa molt lentament, només una vegada cada cop que dona una volta al voltant de la Terra. Per això des de la Terra veiem sempre la mateixa cara de la Lluna. La Lluna triga gairebé un mes en fer la volta al voltant de la Terra, per tant, el dia de la Lluna dura uns 15 dies terrestres i la nit uns altres 15 dies. A simple vista, sense l'ajut d'un telescopi, veiem unes àrees més brillants i unes altres més fosques. Les àrees més brillants són les muntanyes que capten i reflecteixen la llum del sol. Les àrees més fosques són zones planes i baixes que antigament es pensava que eren mars i per això tenen noms de mars. Les muntanyes són molt altes, arribant a tenir més de 12 quilòmetres. Aquestes muntanyes són les que fan, quan la lluna és en quart creixent, que sembli que tingui nas i barbeta. Hi ha uns cràters molt visibles que tenen unes línies que irradien del centre del cràter. Estan formades per un material més blanquinós que es va estendre radialment en formar-se el cràter. Hi ha un cràter de 240 quilòmetres de diàmetre, amb una paret de 3 quilòmetres d'altura.